Bona gent. Què us sembla? Això és luxe, eh? Això és luxe! Collons! Ei, família, aquesta cançó que farem ara ens agradaria dedicar-la molt especialment tota la banda, a tots aquells grups i companys d'ofici que durant els anys 80 i 90 van aconseguir aixecar la música popular en aquest país, en el pop i en el rock. A tots ells, a tots aquells grups que van formar part d'aquesta generació, els dediquem aquesta cançó, i en especial a tots els nostres companys que ja no hi són. Un
les seves muntanyes, el cel d'horitzó llunyà. I es tornarà.